Policia local, Consorci Provincial de Bombers, Guàrdia Civil, Protecció Civil i Ambulància es varen desplaçar fins al poliesportiu municipal amb les seues ferramentes de treball, els vehicles de seguretat i emergència, on els més de 320 xiquets i xiquetes de les escoles d'estiu i el campus de futbol s'ho varen passar d'allò més bé, curiosejant i preguntant tots els dubtes que tenien als professionals que velen per la nostra seguretat. Nosotros hemos traído un coche, hemos traído una moto, un montón de señales para que las identifiquen, puedan subirse dentro del coche, tocar la sirena, la moto, el casco, que puedan verlo, que puedan tocarlo, que sepan que tienen que llevarlo puesto. Y luego además les damos un regalito. A los niños cuando vienen les explicamos primero todo el material que tiene la ambulancia, luego suben a la cabina de conducción y les explicamos cómo manejar la sirena, las luces, cómo se conduce y el navegador que nos lleva a los sitios donde vamos. Luego pasan a la cabina asistencial y les explicamos cómo funciona la camilla, cómo va sentado el paciente, el médico, la enfermera y todo el material que lleva por dentro. Es una pequeña demostración de cómo busca a la persona. Les ha indicado que el perro, cuando localiza a la persona, lo que tiene que hacer es ladrar para indicar al guía dónde está la persona. El servicio que fem, y sobre todo eso, los incendios, la clase de incendios, y la otro grupo que es salvament, pues explicarles también al més xicotets. Quan hi ha un incendi en casa, pues lo que tenen que fer, lo que no tenen que fer. Des de veure una ambulància o un camió de bombers per dins, a muntar-se en els vehicles de la policia local i la Guàrdia Civil i fins i tot fer sonar les sirenes. Però qui va conquistar els participants va ser l'habilitat del gos de la Protecció Civil, Àlac, preparat per a buscar a persones desaparegudes en espais oberts. El gosset. ¿Por qué? Porque me agrada que haga cosas. A mí lo que más me ha gustado ha sido el perrito. Les han dejado tocarlo. Lo que me ha sorprendido es el gos que tenemos a la nuestra esquina. Me gusta todo en general, pero lo que más la policía. Lo que más me ha agradado ha sido el camión de bomberos, porque han sido muy amables y nos han explicado las cosas muy bien. Els més menuts han après de les explicacions dels professionals gràcies a l'activitat promoguda per les regidories d'Educació, Esport i Policia de l'Ajuntament de Benaguasil. És fonamental, pues, que vagin a d'aprenentia aquestes coses que poden fer-los, que en qualsevol moment pues, ells puguen també estar preparats, i sobretot això és el que volem, l'enfoque que li volem donar des de la regidoria de seguretat. Sobretot molta prevenció, molta conscienciació i campanyes de civisme. L'alcalde de Benaguasil, Ximo Segarra, també va comprovar de primera mà lo bé que se ho estaven passant en esta jornada divertida i instructiva. Avui en Benaguasil estem al costat de tots els col·lectius que ens asseguren a nosaltres estar protegits. És un dia d'enhorabona per a tots, de forma col·lectiva, però sobretot de reconeixement a tots aquests col·lectius que fan tant i tan bo per tots nosaltres. És un descobriment d'una nova acció que ha fet des de l'Ajuntament i que jo crec que, a més, hem de repetir-ho tots els anys. Després de la jornada lúdica, tots els participants es refrescaren amb una bona horchata en fartons.